No són pocs els independentistes que pensen que la nostra situació no té remei, que serem espanyols per sempre, perquè veuen, i no els hi falta part de raó, que tenim uns líders polítics pusil·lànimes, incapaços i impotents per encarar-se amb l'estat espanyol. I també veuen que hi ha una part de l'independentisme que no està disposada a fer els sacrificis necessaris per poder trencar amb Espanya. No és la primera vegada a la història que ens passa això. Anteriorment, també hi ha hagut patriotes que han pensat el mateix, però les seves circumstàncies eren molt diferents a les nostres. Estaven perseguits, els podien afusellar. Molts d'ells van perdre la fortuna, van perdre la vida defensant la causa de la independència de Catalunya. És per això que el seu exemple en els moments difícils ens ha de guiar. Hem de pensar que va haver prohoms d'aquest poble, com Josep Maria Batista i Roca o Daniel Cardona, que fins al darrer alè de la seva vida van estar al peu del canó, lluitant per l'alliberament de la pàtria. L'objectiu de la independència de Catalunya, naturalment, que és per oferir als nostres fills un futur millor, però també per ser fidels a l'exemple d'aquella gent que ens ha precedit i que mai va claudicar, torno a repetir, en unes circumstàncies molt més difícils que les nostres. Siguem fidels al seu exemple i que el seu exemple sigui el que ens encoratgi a nosaltres i així encoratgi a tot el nostre poble per poder definitivament assolir l'objectiu de la llibertat de la pàtria.